La destitució de Francisco Martínez com a vicepresident de la Diputació de Castelló té més a veure amb la intenció del president Moliner de començar a desfer-se de l'herència de Carlos Fabra per a poder controlar ell i el seu propi equip que en penalitzar les pràctiques corruptes. És més, si realment Javier Moliner no recolza les actuacions de Francisco Martínez, el que ha de fer és traslladar el tema als juzgats. Si no ho fa, quedarà més com una qüestió de lluites internes en el Partit Popular que altra cosa.